Normal. Para. Ara. Avui es parto un No, no m'agrada la veu. Quina pena! Ara! Em dic algú! Jo que m'he carregat el plàtan. Oh! Ja no sé què és. Has sortit? T'he dit? Mà dura, ens farà falta? Un taladro! Ara se m'ho cava. Què és l'embarcat? Que trona jaqueta! Patrocinat per Xca. Per fer-ho... No, espera. Ara. I per fer-ho, ara em mitja. Estem passant algú pel carrer. Estem passant algú pel carrer. A fer, que és cap un deure. Vale, ara... Ja no hi ha bales, no t'hi dic? No. Con la mano. Tira'm petes, tira'm això. Has d'anar amb forces i sostens i passar amb un cartellet. Número 1. Bona. Sí. Selfie! Selfie! No, has de dir. Postureo! Pero boni! Oh my gosh, look at her butt. Oh my god. El YouTube es lliga. Què? Ja som al cotxe! Amb els bolets, un pum-pum, cap casa, una truiteta i me'ls venco. Sí, 4 calarons ja l'he. No per res. Ho veieu? Jo tampoc. Fa més escolta. Ara. Si tu una puta... És que no ni volem. Ni volem. Això és com un xixi. Paves. Mira el Jack. Hola. Mira. Els pagesos de la zona ens han explicat que aquest fang d'aquí torna fins als peus encara que vagis a pare. I per fer-ho hem de viatjar a Nàrnia. Obligat. I surto. Déu, han obligat! Què? Veu no? Fa por? No puc ser, és molt rara. Tens mocador. Ja... No! No, dret. Tu, Marc, i tu podies haver vingut a Carnaval. Hòstia, que hi ha formiguers! Mira, formiga de formigues vermelles. No. Aquestes, les formigues... Perdó. I donar gràcies a en Costi, que sempre em fa propaganda. Vull dir, igualment propaganda per tu. Faig uns quants bolets, aquests els he tallat, perquè clar... Aquests són els bons, No! Què fas? Ara m'agrada molt el tio, i m'estic enrotllant molt. No. L'Anna, que és una fan... Ai, no, perdó. Molts ànims a l'Anna, que... Ai! L'Anna, que és una subscriptora. Actua ja, actua. Ai, vull donar molts cap. I fins allà, el vídeo d'avui. Hala!